Bon dia. En aquest vídeo anem a parlar sobre estratègies de ramificació en Git. Una estratègia de ramificació és un conjunt de regles i pautes que defineixen el flux de treball mitjançant branques. En els blocs anteriors hem vist diferents operacions que ens permetien crear branques, fusionar-les, però vam veure que hi existien diferents maneres de fer-ho. Aleshores, una estratègia de ramificació, el principal objectiu és definir un flux de treball comú, clar i coherent per a que tots els membres d'un equip treballen sempre de la mateixa manera i intentar minimitzar al màxim els possibles problemes que pugues trobar. D'aquesta manera, doncs, facilites la col·laboració entre els membres de l'equip i facilites la revisió i integració dels canvis. Aleshores, aquestes estratègies de ramificació es basen en la utilització de diferents branques, cadascuna d'elles amb un propòsit concret. Per un costat tindrem la branca principal main, que és la branca on es trobaria el codi estable i ja publicat del nostre projecte. Després tindríem la branca de desenvolupament, develop o dev o development, que també es troba una versió estable del nostre projecte, però en canvis que encara no han sigut publicats. Sí que és una versió estable perquè jo me la podria portar i situar-me en aquesta branca i podria utilitzar l'aplicació, però encara no s'han publicat aquests canvis. Després, per un altre costat, tindríem branques de funcionalitat. La idea principal d'aquestes estratègies de ramificació és que tots els canvis que es facin en el nostre repositori van a fer-se a partir d'aquest tipus de branques. Aleshores, cada desenvolupador o cada tasca que s'hagi de realitzar es realitzarà en una branca de funcionalitat que es crea a partir de develop, a partir dels últims canvis del projecte, i en aquestes branques aniries fent tots els canvis que tu vulguis. Una vegada acabades aquestes branques es poden fusionar a develop i es poden eliminar. Després tenim les branques de llançament o release, que l'objectiu d'aquestes branques és preparar la publicació d'una nova versió del projecte. Aquestes branques es creen a partir de develop i després de fer els canvis necessaris s'integren a develop i a main. I per últim tenim branques de correcció o branques hotfix, que són branques no molt comuns, però s'utilitzen en el cas de que en el projecte, en la versió publicada, hi ha un error crític que cal solucionar. Aleshores, aquest error crític s'ha de solucionar directament des de la branca principal. Pot ser que tu necessites solucionar aquest error crític, però no publicar encara algunes de les funcionalitats que tens en develop. Aleshores, en aquest cas, es crearà una branca a partir de main, es realitzarien els canvis i s'integrarien tant a main o a develop. Anem a veure cada branca com funciona, quina és l'estructura que té, i anem a fer algun exemple per a veure com s'utilitza aquesta estratègia de ramificació. Aleshores, la branca principal i branca de desenvolupament. La idea és que en la branca principal, en la branca main, tu tens una sèrie de commits, es trobes una versió, que normalment també tens una etiqueta per indicar la versió en la que tens, en la que estàs, i a partir d'aquesta branca poden anar creant-se nous commits on s'han anat integrant les diferents funcionalitats i aleshores, com podeu veure en la imatge, develop al final sempre estarà després de main amb les noves funcionalitats que s'hagin desenvolupat però encara que no estiguen preparades per a publicar-se. Després tindrem branques de funcionalitat. Les branques de funcionalitat es creen a partir de develop. En qualsevol punt de develop es podria crear una branca de funcionalitat i on podrien anar fent els canvis, i en aquest punt, una vegada acabades, s'haurien d'integrar altra vegada a develop. Aleshores, per a realitzar aquesta integració pot ser de diferents maneres diferents. Aleshores, per a il·lustrar un poc, anem a crear-nos un nou repositori. Anem a crear open folder, new folder, anem a posar git estratègies, i vaig posar merge no ff. Aquesta serà la primera estratègia que anem a veure. Aleshores, en aquesta estratègia el primer que vaig a fer, vaig a crear un commit inicial, un fitxer readme, vaig a posar estratègies de ramificació
vaig a crear-me un nou commit. Vale, bueno, primer que res, git init, git branch main, git add readme, git commit, commit inicial. Vale. Tinc el meu repositori inicialitzat, diguem, una configuració bàsica. A partir d'ací, el primer que vaig a fer-me va ser crear-me la branca de desenvolupament. Develop. Val? En aquesta branca serà la branca en la qual nosaltres ens crearem les diferents branques de funcionalitat. Aleshores, anem a crear, per exemple, una branca que es diga branch feature barra, doncs, per exemple, menjar, una altra que siga beguda i una altra que siga des de juny. Vale. Aleshores, des de cadascuna d'aquestes branques jo puc anar fent diferents canvis. Aleshores, per exemple, anem a situar-nos en la branca menjar. Val? Vaig a crear-me un fitxer que es diga menjar.txt i vaig a posar doncs, macarrons i pa. Bueno, de fet, vaig a fer primer un commit que siga en macarrons només, git commit -m menjar macarrons, i ara vaig a afegir el pa, menjar pa. Val? Podem veure ara com aquesta branca menjar ha anat avançant respecte de develop. Val. Vaig a situar-me en una altra branca, que siga feature beguda, per exemple, i així vaig a crear un fitxer, new file, que siga beguda.txt i aigua i ref. Aigua primer, git commit -m, perdó, git add beguda, git commit -m beguda, aigua, i ara vaig a afegir un altre que siga refrescs i vaig a fer un git commit refrescs, vale? I per últim me'n vaig a l'altra branca, git checkout feature des de juny, i des d'aquesta branca vaig a crear-me els dos fitxers, menjar.txt, on vaig a posar cereals, i en beguda.txt vale, vaig a posar llet. Aleshores, des d'aquesta branca vaig a fer un commit en menjar, que siga git commit menjar, havíem afegit cereals, i git add beguda, un altre commit, que siga beguda llet. Vale. Aleshores, bueno, vaig a netejar la pantalla, anem a veure el log com queda. Vale, podem veure que des de develop, en aquest cas, s'han creat tres branques, la branca menjar, la branca beguda i la branca des de juny. Aleshores, anem a veure el procés d'integració de cadascuna d'aquestes branques. Val? Aquest procés d'integració, jo vos proposo quatre maneres diferents de fer el procés, la integració de les branques de funcionalitat a la branca de desenvolupament. Val? Aleshores, el primer seria mitjançant un merge no fast forward, val? Un merge mitjançant un commit de fusió. Val? Per a poder aprofitar aquest directori, el que vaig a copiar-me per a tindre les diferents estratègies i aprofitar la feina. Estratègies, val? Tindrem rebase merge, vale? Fast forward, el mateix no fast forward i
merge, squash. Val? Ara les vegem cadascuna d'elles. Val. Aleshores, ara mateix, en el nostre repositori, tenim el següent. Val? Aleshores, el que hauríem de fer seria integrar cada branca a la branca develop. La primera tècnica d'integració seria mitjançant un merge amb un commit de fusió. Val? Aquesta opció, val, és simple, val, perquè sempre és fer un merge. Val? L'únic problema és que no manté una història lineal. Val? Sempre escrivim commits de fusió. Aleshores, això el que pot provocar a la llarga, quan s'utilitzen moltes branques de funcionalitat, és que la història sigui un poc complicada de llegir. A més, si la branca develop ha avançat molt o la branca feature té molts commits, també a l'hora de fer el merge poden eixir conflictes molt grans que caldrà resoldre en un procés un poc tediós, val? Si hi ha molts conflictes. No obstant això, anem a veure com seria. Aleshores, el procés seria el següent. Val? Primer, hauria de vindre la branca develop. En el meu cas no estic treballant en un repositori remot, val? Però, si fos el cas, hauríem d'actualitzar l'estat de la branca develop en un git pull, val? Per aportar-me tots els canvis de develop, i una vegada ja estigués integrat, val? El que hauria de fer seria fer un git merge no fast forward de feature. Doncs, per exemple, anem a fer primer el menjar. Val? Hem intentat seguir sempre el mateix ordre. Aleshores, vaig a deixar el missatge per defecte. Val? I podem veure com la branca menjar s'ha fusionat a la branca develop. La branca develop ja té aquesta branca fusionada. Val? Ara, per exemple, si volguera fusionar la següent branca, doncs ho podria fer també. Vale, una altra cosa és, com en aquesta branca, la branca feature menjar ja he acabat, doncs jo la puc eliminar sense problemes. Branch menys d feature menjar. I aleshores, doncs, aquesta branca ja no la tinc i no necessiten tindre referències addicionals en el meu repositori. Val. Vaig a fusionar ara, per exemple, la branca... perdó, no és aquesta. És git merge, val? La branca beguda. Vaig aprofitar i posar l'opció no edit perquè em deixi el nom del commit per defecte. Vale? I puc veure com ara també la branca beguda, vale, s'ha fusionat en la branca develop. Val? Si es fixeu, en aquest cas la història ja comença a embrutar-se un poc. Ja tenim així dues branques que s'han entrecreuat i és un peliu complicat de seguir. Però bé, al final aquesta estratègia funciona així. Ara ja puc eliminar la branca beguda i sense problema. I per últim, doncs podria fusionar la branca des de Juni. En aquest cas m'eixiran conflictes que he de resoldre en aquests fitxers. Aleshores vaig a resoldre'l, ja tinc beguda i menjar. Vale. I aleshores git status, git add, git commit. I aleshores, ara vaig a netejar, vegem el log. Podem veure com ara en la branca develop ja tinc tots els canvis que he fet. Val? El que són els canvis els tinc de totes les branques. Val? L'únic problema és que, si es fixeu en la història, doncs és un poc complicat de llegir. Així tinc una branca que s'ha fusionat en develop en un commit de fusió, així tinc l'altra amb l'altre commit de fusió i l'altra branca en l'altre commit de fusió. Val? Així se m'ha oblidat que haver pogut eliminar la branca també feature des de Juni, perquè ja hem acabat amb ella. Val? Aleshores, d'aquesta manera, doncs, develop ha avançat respecte de main i on hem anat integrant les diferents funcionalitats. Val? Anem a veure l'altra opció. Una altra opció seria fer primer un rebase i després fer un merge fast forward. Val? Anem a obrir una carpeta de les que ens hem copiat anteriorment, que seria rebase merge fast forward.
aquesta. Val? Aleshores, el mateix, vaig obrir la terminal. Val? Teníem l'estat en les tres branques. A partir d'ací, el que hauria de fer primer és, en cada branca de funcionalitat, fer un rebase respecte de develop i després, des de develop, fusionar la branca en un merge fast forward. Val? La característica d'esta estratègia d'incorporació de branques és que permet mantenir una història lineal, val? Però el problema és que si les branques de funcionalitat tenen molts commits, a l'hora de fer el rebase, potser t'apareixen conflictes i aleshores en cadascun dels commits podrien aparèixer conflictes. Aleshores, doncs en aquest sentit, també podria resultar un poc tediós. A més, les referències de la branca canvien, perquè canvien tots els commits. Per tant, en el cas que hagis fet push, si realment has treballat tu en la teva branca, no passaria res i no hi hauria problema. Però si pel que siga hi hagueren persones que des d'aquesta branca la tenen en el seu repositori, doncs canviarien les referències i podrien tindre problemes. No obstant això, aquests dos problemes que us estic comentant seria si alguna altra persona està treballant sobre una feature que en teoria no li pertany, cosa que també es consideraria una mala pràctica. Val? L'ideal seria que cada feature siga d'una tasca concreta, val? Que només siga una persona l'encarregada de desenvolupar-la. Aleshores, en aquest cas sí que apareixeria, es quedaria tota la història de manera lineal i a més també conservaria tots els commits de les branques feature. Val? Aleshores, anem a començar a fusionar les branques en el mateix sentit que hem fet abans. Aleshores, el primer que hauria de fer seria un git rebase. Aleshores, m'aniria a la branca feature menjar i hauria de fer un rebase. En aquest cas, el rebase no té molt de sentit perquè la branca feature menjar, la seva base ja és develop. Develop no té cap commit que no estigui en la branca feature menjar. Val? Però bueno, anem a veure com seria. Val? Aleshores, en aquest cas faria un git rebase a develop. En aquest cas em diu que ja està up to date, per tant no ha canviat res. I des de la branca develop ja podria fer un git merge de only ff only de feature menjar i ha fet el merge sense problema. Ara develop ja està així i per tant ja puc eliminar la branca feature branch. Vale. Ara podríem anar a la següent branca, que és checkout feature beguda. Val? Ara, en aquest cas, sí que necessita fer un canvi de base de beguda sobre develop. Aleshores, faria git rebase sobre develop. L'ha aplicat correctament perquè no hi ha hagut conflictes. Val? Aleshores, anem a veure com queda l'històric. Ara, si us fixeu, la branca beguda ja va després de develop i ara, ja des de develop, ja podria fer un git merge only ff only de feature beguda. I ja tinc develop actualitzada en feature beguda i la puc eliminar. Eliminem la branca beguda i ja ho tenim. Val? I per últim hauríem de fer el mateix procés en la branca feature des de juny. En aquest cas em situo en la branca checkout feature des de juny. Faria un git rebase de develop. En aquest cas sí que m'apareixen conflictes i m'apareixen conflictes en els dos commits. Si vegem ara mateixa tenim conflictes en la branca menjar, en el commit menjar, perdó. Solucionem git add menjar i git rebase continue. Puc deixar el mateix fitxer i ara en el següent commit m'han tornat a eixir conflictes ara en el fitxer beguda. Solucione, guarda, git add beguda
git rebase continue. Vale? Deixa el missatge per defecte i ara, una vegada ja s'ha fet el rebase, ja em queda tot en línia i ara des de develop ja puc fer el git merge ff-only de feature des de juni i per últim git branch menys d feature des de juni i elimini la branca i he aconseguit incloure totes les features sobre la branca develop d'una manera lineal i també he conservat tots els commits. Val? També un altre problema d'aquesta estratègia és que si, per exemple, jo ara volguera revertir una de les funcionalitats, per exemple, la funcionalitat beguda que havíem fet aquí afegint refrescs i aigua, és difícil primer identificar quins commits són de cada funcionalitat i revertir-los tots a la una. En aquest cas hauria de revertir 2 commits. Val? En canvi, en l'estratègia anterior, sols revertint el commit de fusió hauria sigut suficient. Val? Aleshores, per a corregir aquest error, diguem, o per a que siga fàcil revertir una funcionalitat sencera, el que tenim és aquesta opció, que és exactament la que acabem de fer, però en compte de fer el merge fast forward seria un merge de commits de fusió. Val? I d'aquesta manera, amb aquest commit de fusió, ja podria revertir tota la branca. En aquest cas la història no és lineal, però és semilineal, on cada una de les funcionalitats va una darrere l'altra. Anem a veure com quedaria. Anem a obrir el git rebase fast forward, perdó, el no fast forward, este. Vale. Obrir la terminal. Val? Estem en aquest cas, aleshores anem a seguir el mateix procés. Vaig a intentar-lo fer ràpid. Aleshores, des de la branca feature menjar, faria un git rebase de develop, que en aquest cas ja està actualitzat, i des de develop faria el git merge no fast forward de feature, en aquest cas menjar, i vaig a posar també no edit perquè no em demani el commit, o sigui el missatge del commit. Fem el merge i podem veure com ara així s'ha fusionat la branca menjar a develop. Val? Anem a continuar en una altra funcionalitat, en la funcionalitat beguda, i anem a fer el mateix. Anem a fer un rebase sobre develop, en aquest cas es pot fer sense conflictes, i des de develop, anem a veure com queda l'històric. Vegeu que ara aquesta branca de beguda està després de develop i ara ja puc des de develop, el git merge, vaig a copiar-me, així està, git merge de feature beguda. I aleshores podem veure com ara s'ha fusionat també la branca feature beguda després de la branca feature menjar en una espècie d'història semilineal. No és lineal perquè tens el commit de fusió, però cada funcionalitat va una després de l'altra. Per últim, vaig a fer el mateix des de la branca feature des de juni, git rebase a develop. En aquest cas, el mateix, torna a tindre conflictes que he de solucionar. Ui, què ha passat així? No, ara, git status. Així l'he liat. Ahí està. Guarda, git add menjar, git rebase continue, tanca així, i ara el mateix en beguda, git add beguda, git rebase continue. I per últim, si vegem el log, podem veure que ja tinc la branca des de juni després de la branca develop, i ara des de la branca develop puc tornar a fer el merge de la branca des de juni.
vale? I vegem com queda, on totes les funcionalitats s'han anat fusionant una després de l'altra. És fàcil identificar cada funcionalitat, els commits que tenia, val? Ara perquè tinc també les referències de les branques que se m'han oblidat, però vaig eliminar-les, vale? Branch-d, feature menjar, beguda i des de juny. Val? Ara no tinc les referències, però així tot és fàcil identificar cada una de les features que tenia i, a més, si volgués revertir la branca menjar, doncs només hauria de revertir aquest commit d'ací. Vale? I ja per últim vaig a mostrar-vos l'última tècnica de fusió, que és mitjançant un merge squash. Val? Vaig a obrir-me el fitxer, open folder, merge squash. L'he deixat l'última perquè aquesta opció és la que a mi personalment més m'agrada i la que considere que deixa la història el més neta possible i a més facilita molt el tema de treballar en branques feature. Val? La idea és la següent. La idea és que tu, en cada una de les branques feature, pots fer tants commits com vulguis, dona igual. Val? En aquest cas, tampoc t'importa poder fer microcommits, que són commits igual en coses no molt importants, val? Però diguem que és el teu treball diari. Tu pots anar fent tots els commits que vulguis en aquesta branca, perquè després, al fer un merge squash, val? Es crearà un únic commit amb tots els canvis de tota la branca i al eliminar la branca, tots els commits de la branca s'eliminaran. Aleshores, no t'importa tindre commits de més. En canvi, en totes les altres estratègies anteriors, tots els commits que hagués fet en el repositori es mantenen. Val? Aleshores, per un costat, deixa la història molt més neta, val? Redueix el número de commits, que per a mantenir un històric net considere que és un aspecte prou important i, a més, és totalment lineal i per a poder revertir una funcionalitat només cal revertir aquest únic commit. Val? Cada commit en la branca de develop és una funcionalitat sencera. Aleshores, anem a veure com queda en aquest cas. Val? Estem en aquest estat on tenim main i develop. Aleshores, main develop i les features que hem fet cadascuna en els seus commits. Val? Aleshores, el primer pas seria des de la branca develop, val? Seria fer un merge squash d'alguna de les funcionalitats. Val? Seria aquí merge squash de, en aquest cas, feature menjar. Val? Això el que fa, val? És el següent. De moment no ha fet cap canvi en l'històric, però el que ha fet ha sigut m'ha deixat tots els canvis d'aquesta branca en el staging area. Si jo faig un git diff staged, puc veure com m'ha deixat tots els commits, tots els canvis, que en aquest cas era un commit per cada menjar, en aquest fitxer. I en aquest punt jo puc fer un únic commit, que siga, per exemple, vaig a posar-li fit, o feature, menjar. I aleshores, des de la branca develop, ara tinc aquesta feature menjar que té els mateixos canvis que aquesta branca d'ací. Aleshores, si jo ara elimine la branca, important, així la D majúscula, perquè si no em deixa eliminar-la, al eliminar-la, la història ja queda un poquet més neta respecte a l'estat anterior. Ara, si vegeu, la branca feature menjar ha desaparegut, aquests dos commits han desaparegut, i ara mateix en develop tinc un únic commit que té aquests canvis. Què passa? Ara, per exemple, el merge squash directament el puc fer si la branca feature està, avançada respecte a develop, però develop no ha avançat. En el cas que develop avance, el que hem de fer és això. Seria fer un merge no fast forward, un merge en commit de fusió, en el sentit contrari. Fusionar develop dins de la branca feature. Això el que fa és poder resoldre els conflictes que pugues tindre en la branca feature,
resoldre així tot el que tu necessites, diguem actualitzar la branca feature en els últims canvis de develop i ja quan acabes doncs fer el merge squash. Val? Que seria un poc el cas que hauríem de fer ara mateix. Val? Ara mateix, per exemple, la branca feature beguda, que és aquesta, no està actualitzada en la branca develop. Aleshores, el que hauria de fer seria fer un merge no fast forward dins de feature beguda. Aleshores, m'hauria de posar en feature beguda, val? I en aquest cas hauria de fer un git merge no fast forward de develop. Val? Això el que fa és el següent. Si us fixeu, així teniu que la branca feature beguda, val, ha incorporat els canvis de la branca develop i els canvis que ja tenia anteriorment. Aleshores, diguem que ja està actualitzada en develop. I ara, des de develop, ja puc fer el git merge squash de feature beguda, val? Sense problema. Vale? Tinc així els canvis i aleshores doncs, el mateix ja podria fer un nou commit que siga feature beguda. I ja tinc el nou commit. Així pareix realment que la història siga un pelín més complicada de seguir, però si us fixeu, aquesta branca, la branca feature beguda, està així, en este commit de fusió que hem fet i els dos commits anteriors. Ara, si jo elimine aquesta branca, git branch menys d feature beguda, l'històric és molt fàcil de llegir. Val? I el resultat és molt més net, en la meva opinió, que en les altres tècniques de fusió que hem vist. Val? Ja per últim ens quedaria fusionar la branca des de Juni, val? Que hauríem de seguir el mateix patró, els mateixos passos. Val? Des de la branca feature des de Juni, faria el git merge de no ff, no edit de feature des de Juni, i en aquest cas, ara, en este merge, de develop. En aquest cas, m'han eixit conflictes, però així com en el rebase m'han eixit dos vegades conflictes, un per cada commit, així com és una única operació de fusió, m'apareixen conflictes en els dos fitxers, que puc solucionar directament en un mateix pas. Jo ara puc solucionar tots els conflictes, fer un git add i un git commit. I aleshores, en un mateix pas, he incorporat tots els canvis de develop a la meva branca des de Juni, on he resolt tots els conflictes, i una vegada ja tinc resolts tots els conflictes, ja puc des de la branca checkout develop, ja puc fer el git merge squash la branca feature des de Juni i fer un commit feature des de Juni. Ja tinc fusionada la meva branca i ara aquesta branca, la branca feature des de Juni, ja la puc eliminar i l'estat queda molt clar. Hem creat només un commit per cada una de les funcionalitats. Podem veure en git show develop com en tenim un únic commit feature des de Juni en els canvis que havíem fet en aquesta funcionalitat. En la feature beguda en els canvis de tota la branca beguda i en la feature menjar en tots els canvis que havíem fet en la branca menjar. Aleshores, amb això tenim, les 4 tècniques d'integració de funcionalitats a la branca develop. Com vos he comentat, jo vos recomano esta última, perquè queda una història lineal, en cada commit tens els teus canvis, en les teues branques de funcionalitat pots fer tants commits com vulguis, que no hi ha problema, i també queda l'històric molt net perquè redueixes el número de commits.
Per últim, les branques de llançament, val? En aquest cas, per exemple, la meva branca develop ha avançat respecte de main. Val? Ara el que podria fer seria publicar una nova versió. Val? De fet, així no ho he fet, se m'ha oblidat, però per exemple, des de la branca main, doncs haver pogut fer un tag que fos la versió 0.0.1. Val? Aleshores, ara m'agradaria publicar un nou tag. Val? També, una cosa que no he comentat és que les estratègies de ramificació, val, proporcionen tipus de branques per a fer, com he comentat, no? En un propòsit únic, que cadascuna serveix per a una cosa. La branca main, per exemple, en el codi estable. Si el teu projecte és xicotet, potser no necessites la branca de developer, pots permetre el luxe de fusionar directament sempre sobre main, per exemple. Val? Aleshores, aquestes estratègies de ramificació és important que les adapteu al vostre projecte, perquè pot ser utilitzar aquestes estratègies el que fan és produir una sobrecàrrega de treball, de treballar en Git, que realment potser no és necessari. Val? Heu de valorar un poc quines avantatges i desavantatges tenen cadascuna d'aquestes branques i decidir quines incorporar. Vale? Per exemple, ara hauríem de treballar en les branques de llançament, les branques release. Jo vaig a fer-ho per a que vegeu com seria, però pot ser en aquest cas, com jo no tinc que fer cap tasca específica per a publicar este codi, aleshores potser no seria necessari. Val? Però bueno, ara anem a veure com seria. Val? Imaginem-nos que jo des de la branca develop, checkout develop, en aquest cas necessitarà fer algun canvi per a publicar la nova versió. Val? Per exemple, anem a crear-nos la branca, vale? Release, per exemple, la versió 1.0.0, val? I aleshores, així, jo podria fer tots els canvis. Per exemple, anem a posar en el readme el número de la versió. Anem a posar així, versió v00. Val? Aleshores, en aquest canvi, doncs vaig a fer un commit que siga release versió 1.0.0. Perdó, no he fet el git, el menjar. Val? I ja diguem que tinc publicat aquest commit així. Val, aleshores, disculpeu, vaig a crear-me un tag que siga la versió 1.0.0. Bueno, això ho puc fer després millor. Val? I ara el que hauria de fer seria integrar les dues branques. Val. Aleshores, me'n vaig a develop, faré un git merge de release, val? Faig un merge des de develop i també me'n vaig a main i faig el merge. I aleshores ara en la branca main ja tinc tots els canvis publicats, val? I puc eliminar la branca de release que he creat i podria crear-me el tag v1.0.0. I aleshores, disculpeu, ja tindria la meva branca publicada amb tots els canvis que he fet en la branca develop. Per últim, branques de correcció. Val? Anem a imaginar-nos que en la branca develop, vaig a fer-ho sense una estratègia de ramificació. En la branca develop tenim un nou commit, que va ser, per exemple, neteja, i anem a afegir-nos un nou neteja.txt, anem a afegir, per exemple, fregais i sabó. Estic simulant com si haguera incorporat una feature.
Aleshores vaig a fer un git add de neteja, git commit -m feature neteja. Vale. Aleshores, vale? Imagineu-nos que tinguem en aquest cas, vale? Que en la branca develop s'ha fet un nou commit, vale? Perquè així hi ha gent que està incorporant les seves funcionalitats, però hem detectat un error crític en main. Vale? Aleshores, jo no puc esperar a fusionar les altres branques perquè potser són encara canvis que no vull publicar. Aleshores el que necessites sí o sí és fer els canvis directament sobre main. Aleshores, des de main em crearia una nova branca que s'anomenaria hotfix i el canvi que vulguem realitzar. En aquest cas, doncs, per exemple, anem a llevar aquesta V. Aleshores, hotfix, fix, version, per exemple. I aleshores, en aquesta branca, el que hauria de fer jo és solucionar tots els errors que jo consideri. En aquest cas serà eliminar la V, per exemple, i com anem a fer una nova versió, després del hotfix, vaig actualitzar-la ja en la versió 0.0.1. I aleshores puc fer un commit que siga hotfix version. Perdó, m'he oblidat el menjar. I podem veure com ara el hotfix així ha divergit respecte a develop. Aleshores, el que hauríem de fer ara és des de main fusionar el hotfix. En aquest cas també puc crear un nou tag que siga v1.0.1 amb la nova versió. I, important, des de develop, checkout, des de develop també hauríem d'incorporar aquestes correccions, perquè si són correccions importants, en develop també les hauries de tindre. Aleshores, en aquest cas, hauríem de fer un merge del hotfix, i en aquest cas, si ha divergit respecte de develop, mai serà un commit de fusió. Perdó, un merge fast forward, sempre serà mitjançant un commit de fusió, i en aquest cas, la història en aquest punt doncs no serà lineal, però a partir d'aquest punt continuarà sent lineal. I per últim també podem eliminar la branca hotfix. I en aquest cas, a partir de develop jo podria anar continuant i hem corregit l'error crític que tenim en la nostra aplicació. Doncs res, espero que aquest vídeo, que ha quedat un poc llarg, vos servisca per entendre com funcionen les estratègies de ramificació i ens vegem en el següent vídeo.